A continuació farem una breu explicació d'aquelles qüestions més rellevants del mercat immobiliari català al segon trimestre d'aquest any 2023. Per començar, veiem que la tendència descendent que es va començar a finals de 2022 es va consolidant i hem observat una reducció notable en el nombre de compravendes d'habitatges. Fins ara, les dades trimestrals per Catalunya reflecteixen una reducció en menys de 25.000 compravendes, tot i que seguim amb nivells anuals lleugerament superiors als 100.000, xifra que s'acosta als màxims registrats en els anys recents. Un dels motius que ajuden a que la disminució no sigui més acusada és la compra per part d'estrangers, que segueix a prop de màxims històrics. Aquesta disminució en el nombre de vendes està influenciada, sense dubte, pel fort impacte del creixement dels tipus d'interès. Una conseqüència que s'observa és que s'està desinflant l'interès creixent per l'habitatge unifamiliar, que va pujar amb força després de la Covid. Pel que fa als preus, ens trobem en una situació d'estabilització després de diversos períodes que, com hem anat veient en les nostres anàlisis, els preus pujaven. La davallada en el nombre de compravendes suggereix que en els pròxims trimestres podríem trobar-nos amb un augment de taxes negatives en l'evolució de preus. Si ens fixem en el sector de l'arrendament, ens trobem amb pujades de preus significatives a tota Catalunya i amb una davallada molt important de l'oferta. Les projeccions per al futur proper no indiquen grans canvis respecte a aquestes tendències, tot i les variacions locals que es poden esperar a diferents zones de Catalunya. Pel que fa al panorama hipotecari, la realitat ens mostra una disminució en l'endeutament influïda per l'augment del tipus d'interès. Les noves hipoteques reflecteixen una preferència per al tipus fix i mixta, però amb una durada mitjana que s'allarga, probablement com a estratègia per minimitzar els creixents tipus d'interès. Per una informació més detallada del que s'ha comentat en aquest vídeo, així com per accedir a dades de vendes, lloguers, preus per zones de la ciutat de Barcelona, et pots descarregar l'informe que hem preparat i que trobaràs a la descripció del vídeo.